el confinament. Voilà! L'utilitarisme va ser una doctrina ètica que es va desenvolupar principalment a Gran Bretanya al segle XIX, amb la segona revolució industrial. El primer en formular-la va ser Jeremy Bentham, tot i que va ser John Stuart Mill qui va oferir la seva millor versió. Els utilitaristes afirmen que les persones aspirem a assolir la felicitat. Totes les accions que realitzem estan encaminades a aconseguir aquest fi. Fins i tot quan entreu a una classe de filosofia o d'ètica a les 8:15 del matí, preneu una decisió en funció de la vostra felicitat, perquè en un futur anar a l'institut us beneficiarà. Per tant, en el fons, sabeu què és la decisió més útil. En el fons. Molt en el fons. Alhora, la felicitat s'identifica amb obtenir plaer i evitar el dolor. No parlo del tipus de plaer que esteu pensant, que les hormones os traeixen. Ha dicho placer, ¿no? Sí, ¿no? Lo ha dicho, ¿no? Ha dicho placer. El plaer del que parlaran està més relacionat amb l'intel·lectual. Ja sabeu, quan la cosa sembla que comença a animar-se, apareix un filòsof i ho espatlla. Els utilitaristes defensaven que el plaer egoista condueix a una vida insatisfactòria, per tant allunyada de la felicitat. L'utilitarisme es basa en el plaer col·lectiu. De fet, els utilitaristes defensen el principi de major felicitat, és a dir, les accions moralment correctes són les que procuren la major felicitat per al major nombre possible de persones. L'utilitarisme és en última instància un moviment social, perquè l'individu no existeix sense una societat al darrere. A més, com a persones socials, en totes nosaltres hi ha un sentiment de simpatia que ens fa comprendre els sentiments, les necessitats i les expectatives dels altres, excepte si al nostre veí li agrada escoltar òpera a les 6 del matí. Aleshores odiem una mica el món. La felicitat individual és més gran si contribueix alhora a la felicitat de tothom. Com a éssers socials, les nostres accions tenen una repercussió en els demés, totes. Obrim debat als comentaris.